Estem a l'ermita de Santa Cecília, segle XI, Santa Cecília, patrona dels músics. Per què? Diuen que va morir cantant, va morir verge i màrtir, tot i que es va casar, però va fer un acord amb el seu marit perquè ella deia que volia servir a Déu i que tot això de la virginitat s'havia de mantenir. Trobo que Déu es pot servir de moltes maneres, però en tot cas ella va escollir aquesta. Màrtir, per què? La van intentar matar unes quantes vegades. La van intentar tirar al mar amb unes pedres als peus, la van posar amb oli bullent, li van intentar tallar el cap 3 cops, no se'n van sortir. Però diuen que quan ja estava així, després d'intentar tallar-li 3 cops el cap, ja estava que ja gairebé no veia gaire clar, va començar a cantar i cantar, en nom de Déu, per Déu, i llavors sí, definitivament es va morir. Ara bé, per què la van martiritzar? És que mireu, jo penso que Santa Cecília, a part de que cantés molt bé i pogués ser la patrona dels músics, tenia un petit problema, i és que llegia massa aquesta dona. Jo tinc la meva pròpia teoria. Ella és del segle II-III després de Crist, i es veu que la van martiritzar perquè volia enterrar amb el seu pare i el seu germà, que havien mort també per cristians. I aleshores li van dir que no els podia enterrar. I això què remet? Cultura general. Antígona. Si no hagués llegit Antígona, no s'hagués aferrat, Antígona de Sòfocles, sí? No s'hagués entestat en voler enterrar el seu pare i el seu germà i després no l'haguessin martiritzat amb ella, perquè tot acaba fatal sempre. La meva teoria és que si s'hagués dedicat, en lloc de llegir els clàssics, a més, a veure Telecinco i aquestes porqueries que fan, no li hagués passat res de tot això. Perquè la cultura fa mal, que ho veieu? És que és terrible, la lectura... Verge Santa. Bueno, Santa Cecília, verge i màrtir. És que no hi ha per on agafar-ho. Apa, va.